De tant en tant, un llamp crucifica un arbre. Fa gemegar les branques i al cap d'un temps encara regalima l'escorça regió dels pinastres. Al bosc, ara mateix només hi som nosaltres, però durant molts segles aquí venia la gent que buscava els aliments que s'hi guarden. Per tot arreu, branques mortes i agulles, entre tous de molsa i solcs de terra que regiren els senglars quan ressurgen de la fullarca. Sentint l'aleteig dels ocells que acosten de veure, el ronc de les daines en el zel i més lluny mugits ressecs de ramats amb esquelles. Una densa furtor de fongs que deixa entendre que aquest sotabosc continuarà aquí. Quan hi vingui algú, que no serem nosaltres. El travessaran com llampecs, guineus i llebres. Amb la pluja tardonal hi brotaran llengues, però la inèrcia al bosc no notarà l'absència.